Amb la A, quina denominació tenen els CAR-T desenvolupats pel Clínic? ARE. La EMS ha aprovat l'ús del CAR-T ARI-0001 com a medicament de teràpia avançada de fabricació no industrial en pacients majors de 25 anys amb leucèmia linfoblàstica aguda resistent. Un nou CAR-T, l'ARI-0002, ha donat resultats esperançadors per tractar el mieloma múltiple. Vacuna. No s'avanci, doctor Trilla. Amb la C, quin hospital de Barcelona ha fet més de 1.000 trasplantaments de ronyó de donant viu? Clínic. Sí! Amb motiu d'aquesta fita es va llançar la campanya 1.000 trasplantaments, 1.000 històries per sensibilitzar la ciutadania sobre els beneficis de la donació de viu. Amb la D, nom de la ministra que va visitar el Clínic durant el mes d'octubre. Passa per davant. Amb la D, el que no ha dit el doctor Lazi. Darias. Correcte! Amb la E, nou tipus de malaltia descrita per primera vegada per investigadors del Clínic i d'IVAPS. Encefalitis. Sí! Conté la F, professió que exerceixen més de 2.000 persones que treballen al Clínic. Infermera. Com cada 12 de maig, el Clínic va celebrar el Dia Internacional de la Infermera, un dia per reconèixer la tasca, el compromís i l'esforç d'infermeres i infermers. Amb la G, procés quirúrgic a través del qual les dones transsexuals poden tenir una veu més femenina. Passa palabra. Amb la G, fem-li memòria al doctor Rodés. Glotoplàstia. El Clínic és l'únic hospital de Catalunya que té actiu un programa pioner en glotoplàsties. Comença per H, nom de la farmacèutica que lidera el projecte de la vacuna aprovada pel SEIM del Clínic i en el qual s'hi han fet diverses fases de l'assaig clínic. Ipra. Molt bé, anem per la següent. Comença per L, institució amb la que el Clínic ha impulsat el centre de referència CATI en innovació tecnològica sanitària. Leitat. Comença per M, programa multidisciplinar per millorar la qualitat i l'eficiència de la gestió clínica dels pacients amb estenosi aòrtica. Mitmeva. Vacuna, vacuna, vacuna. Doctor Trilla, encara no. La I, temàtica dels premis convocats a tot el campus clínic i amb un gran èxit de convocatòria. Innovació. Els primers premis d'innovació volen visibilitzar i impulsar la innovació que es fa al Clínic. La dotació econòmica dels premis permetrà avançar i traslladar la innovació a la societat. Amb la N, nom del pla estratègic que ha acabat fa unes setmanes, ha ajudat a millorar l'hospital i ha mobilitzat més de 1.000 professionals. Nucli. Inclou la O, virus que ha obligat a fer un esforç titànic a tots els professionals per lluitar contra una pandèmia global. Coronavirus. Correcte! Després de 6 onades, la Covid-19 ha transformat l'hospital i la manera de relacionar-nos. El compromís, esforç i professionalitat de tots els treballadors ha estat clau per fer-hi front. Comença per P, òrgan que queda afectat per la Covid-19 i que investigadors del Clínic i d'IVAPS han demostrat en un estudi multicèntric. Placenta. Afirmatiu! Comença per Q, edició celebrada enguany de la Clínic Barcelona Summer School. Quarta. És correcte! Inclou la R, districte de Barcelona on es troba la nova seu Plató. Sarrià Sant Gervasi. Sí, senyora! Amb la J, revista en la que investigadors de BCN Natal i d'IVAPS han demostrat que haver nascut amb baix pes provoca canvis en el cor que es mantenen en l'edat adulta i que limiten la capacitat de fer exercici. Passa palabra. Amb la J, del que s'ha oblidat el doctor Soriano. Llama cardiologi. Vinga, que queden poques lletres! Amb la S, nova app que permet el seguiment de l'estat de la persona ingressada des del triatge a l'alta, des del mòbil del familiar en temps real. Sala virtual d'urgències. Sí, senyor! Comença per T, tècnica pionera al món per tractar el càncer de còlon i recte. El Clínic ha arribat aquest any a les 500 cirurgies d'aquesta tècnica. Tot. Correcte! Al Clínic ja s'han fet més de 500 cirurgies amb aquesta tècnica, una de les millors opcions de tractament per als pacients amb càncer de còlon i recte. Inclou la U, número de residents que han començat aquest any la seva etapa al Clínic. 121. Som-hi, que queden poques lletres! Ara sí, doctor Trilla, substància inoculada a milers de professionals i pacients al Clínic per fer front a la Covid-19. Vacuna. Va, que quasi ho tenim! Des del 7 de gener s'han posat milers de vacunes per fer front a la Covid-19. La logística l'han coordinat el Servei de Medicina Preventiva i Epidemiologia i Salut Laboral del Servei de Prevenció de Riscos Laborals. Vacuna, vacuna, vacuna. Vinga, que només queda una! Inclou la Y, centre de formació en oftalmologia innovador i pioner a Europa, inaugurat el passat setembre. Clinic Eye Training Center. Correcte, doctor Adán! Rosco completat! I mira que aquest any ha estat difícil! Bravo! Espectacular! Fantàstic!